El plenari del Consell Municipal de Barcelona va decidir atorgar la medalla d'or de la ciutat per la seva trajectòria en la prestació de serveis a persones amb discapacitat a la ONCE. Avui, l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, fa entrega de la medalla de la ciutat a Miguel Carballeda, president de l'Organització Nacionals de CEC i de la seva fundació. La ciutat de Barcelona mostra així la seva sensibilitat envers el treball de més de 70 anys de la ONCE, una institució única al món. I darrere d'aquesta medalla també hi ha la petició d'aquesta ciutat de que puguem seguir compartint nous anhels, noves ambicions i que puguem seguir cooperant per treballar per una ciutat de Barcelona millor. Perquè efectivament que el Sindicat de Cecs de Catalunya, el 34 es fundés per conformar amb altres organitzacions, la ONCE el 38, vol dir que hi ha moltes dècades de treball i per tant de sensibilitat. I a mi em sembla que aquesta és una trajectòria de la que també ens n'hem de sentir orgullosos. Es un placer cuando los exdeportistas y alguno aún en activo se acerca a nosotros a recordarnos la Barcelona del 92. Los estadios llenos, el aplauso, el calor, pero sobre todo algo que no conseguía Pekín era esa cercanía de los ciudadanos en el día a día en las calles de la ciudad. Nos han hecho sentirnos bien. La ONCE y su fundación se ha convertido, fíjense, en el primer agente social generador de empleo en Europa. En España somos prácticamente el 0,60% del empleo que se genera. És un profund agraïment pel treball que ells fan i que ens ajuden, per exemple, a la ciutat de Barcelona, a anar superant a poc aquells obstacles i, per tant, a convertir-nos en un referent de la ciutat més accessible, segurament d'Europa i del món. Això s'ha fet justament pel treball d'organitzacions com la ONCE. I la ONCE, en aquest sentit, pel seu tamany, per la seva trajectòria, per la seva ambició, per la seva professionalitat, doncs certament crec que al cap de 70 anys requeria del reconeixement, de l'homenatge i de l'agraïment d'una ciutat com Barcelona. Bueno, para una institución que lleva 70 años dando premios todos los días a los ciudadanos, pues es importante que aquellos que representan a los ciudadanos en los diferentes grupos municipales del Ayuntamiento de Barcelona se haya acordado de nosotros, del trabajo que realizamos y de que todos juntos al final, con esa medalla, seamos capaces de mejorar nuestro compromiso con el conjunto de la ciudadanía. Hay muchas personas que ahora nos están viendo que posiblemente algunos se hayan quedado discapacitados o lo sean mañana, y en el momento en que necesiten una organización con nombre de número, la ONCE o su fundación, desde luego que van a encontrar una respuesta. Y la respuesta que nosotros le damos, se la damos gracias a ese compromiso solidario de los ciudadanos a través de nuestros vendedores, compartiendo la ilusión de cada día.